Bona vesprada. I bueno, ja estic una altra volta així gravant des de la consulta, d'una forma més formal. I acabé de recordar que no he revisat la llista, m'he ficat a gravar en un ratet que he tingut i no recordo el tema. Bueno, sí que el recordo, és broma. Lo que passa és que no estava en la llista de temes, ho he decidit venir cap així. La primavera. Venia decidint-ho perquè és que una amiga meva va pujar fotos a Facebook d'una excursioneta que va fer a la muntanya, fotos de floretes del camp, que eixen per tots els costats, de lo que va ploure l'altre dia, d'ara que allarga el dia, que ja fa millor oratge. Estem roglejats de nova vida, de despertar, i estem, poquet a poquet anem llevant-nos capes de roba, anem despereant-nos, no? I així estem en falles. I jo crec que les falles tenen tant d'èxit i se permet tanta bogeria perquè se fan en primavera. O sigui, no sé com seran les fogueres de Sant Joan, però no són tan multitudinàries com les de València, les de Sant Josep. En Sant Antoni del Porquet també fan fogueres, no tenen tant d'èxit com aquestes. I jo crec que és perquè aquestes justet coincideixen en l'entrada de la primavera. O sigui, és despedir-nos de l'hivern, despedir-nos de la hibernació, de l'estar en casa tancats perquè fa mal oratge, és donar la benvinguda al bon oratge, a que allarga el dia i al despertar de la natura. Nosaltres, els humans, no podem oblidar que som part de la natura. Apeteix així, està tot el món en el carrer, fallers i no fallers, dona igual, està tot el món en el carrer. Li pega la volta a la falla, es llig tota la crítica, tots els cartellets que n'hi ha de crítica. Jo que soc prou d'hivernar, jo soc prou casera i tal, i en hivern, jo hiverne. I ara que ve el bon oratge, és com l'estat d'ànim canvia, no? Hi ha un concepte que és l'astènia primaveral, l'haureu sentit nomenar, per a ficar-nos més seriós en quant al tema de la psicologia, que és per a lo que estem així. L'astènia primaveral és una cosa que els ocorre a molta gent, que senten un cansament, com una baixor en primavera. El que se recomana és teràpia lumínica, o sigui, és adaptar-se el antes possible al canvi d'oratge, o sigui, llevar-se roba, encara que se constipe, eixir, prendre el sol, aprofitar les hores de llum, gaudir del bon oratge. Encara que siga tu soles, pegar-te una volta pel poble. Hi ha gent que diu, ai, és que a mi me dona vergonya anar per ahí o pegant una volta pel poble. No te va veure ningú va anar darrere de tu, te podria passar, però no saps si vas a fer un recao o vens o... Per tant, la vergonya cria ronya. Això ahí, clavaet a foc. A viure i a fer lo que t'avellisga a fer. Que t'avellis així, ixes. Que no t'avellis així, no isques. Però és això. Gens de queixes, demanar ajuda si se creu que se necessita i a viure. En primavera, més que mai, carpe diem.